L'accés a l'aigua continua sent profundament desigual. 1,8 mil milions de persones no tenen aigua potable dins de casa i en 2 de cada 3 llars són les dones qui l'han d'anar a buscar. En 53 països dediquen 250 milions d'hores al dia a aquesta tasca, 3 vegades més que els homes, amb un cost enorme en educació, seguretat i oportunitats. Tot i els avenços, 1,1 mil milions de dones encara no tenen accés a aigua potable i 1,7 mil milions no disposen d'un sanejament segur. A més, 380 milions de dones i nenes viuen en zones amb estrès hídric alt o crític, on les sequeres incrementen encara més les seves càrregues. La manca d'aigua segura i sanejament afecta especialment les dones. Incrementa els riscos per a la salut, exposa a violència i limita la dignitat, especialment durant la menstruació.